Són imatges del 4 de juliol de 1994. Un gran incendi forestal va devastar bona part dels Cingles de Bertí. Aquest divendres es compleixen 20 anys d'aquest desastre natural que va arrasar unes 2.700 hectàrees de bosc al Vallès Oriental. El foc segueix ben viu en la memòria dels qui ho van viure. Can Batlles és una de les masies de Riells del Fai que va quedar del tot rodejada pel foc. El més perjudicat van ser les oliveres. Algunes de centenàries es van perdre per sempre. D'altres han revifat amb el pas dels anys, però encara s'hi percep el rastre del foc, com en aquesta escorça. I s'apaga, les oliveres les apagàvem i doncs al cap d'una estona tornava a sortir la llamarada, perquè doncs a dintre va quedant el foc i allò doncs esclar, va cremant i cap de 2 o 3 dies encara continua cremant. 2 dècades després, l'alcalde dels Focs i l'actual alcalde de Bigues i Riells es troben a la parada, un dels llocs més perillosos. Aquí van convergir el foc que venia de Sant Feliu de Codines amb el de la cinglera de Riells i alhora era un punt on es veia a la gent fugir de les flames. Aquí es podia veure com una processó de molts veïns de Riells, com amb la gàbia de l'ocell o amb el gos o amb el gat, anaven tirant carretera avall per fugir de les brases, perquè el foc els arribava a casa seva i perquè no hi havia la seguretat de poder-ho explicar. Com a alcalde, el gran repte va ser aconseguir mitjans, coordinar els serveis i controlar els voluntaris. I aquell dia recordaré mentre visqui que a tot el país hi van haver 62 incendis. Vull dir que la tragèdia estava que tu trucaves, que estaven desbordats i que no podíem fer res i que ens havíem d'espavilar nosaltres. Al final n'aprenem de preveure les coses i de l'experiència i en aquest cas doncs, el que en queda de positiu doncs, és l'experiència d'haver-ho viscut de prop i haver-ne pogut aprendre. Ara tenim un simulacre que fem cada any en el qual revisem doncs, tots els telèfons, activem tots els grups d'actuació, tenim protecció civil que abans no en teníem i d'alguna manera ara el que passa és el que no va passar aquella vegada, que tothom sap quan passa alguna cosa on ha d'anar i què ha de fer. Una vivència com aquesta, diuen, no s'esborra mai més. Per tal de rememorar-ho, el municipi està preparant una exposició que recopila tot el que va passar, tant amb els incendis com amb les riuades, que a l'octubre també compliran 20 anys.